Bé, bon vespre a tothom. No m'identifico gaire amb això d'en Colom, però m'imagino que vosaltres m'identifiqueu a mi. És com estrany, oi? Però hi ha alguna cosa entre en Colom i la poesia, encara que no us ho cregueu, que jo trobo que és com la recerca de la consciència. Una és la recerca d'uns fets passats que ens mouen amb unes adhesions sentimentals o unes fòbies sentimentals, i la poesia, que és una presa de consciència de les emocions, dels sentiments i d'altres coses, no? Perquè avui dia la poesia ens serveix per teràpia i per estar a gust amb nosaltres mateixos, treure merda, declarar amors. Bé, serveix per entendre'ns. Antigament també la poesia deien que també era fruit d'una inspiració, i aquesta inspiració no la podia tenir qualsevol, no? Et venia una mica de l'altre costat del mirall o de l'altre costat de la realitat. Bé, sigui per neteja emocional, sigui per inspiració sobrenatural, o sigui com un sedant més, jo també interpreto que la poesia ens ajuda. Aquesta poesia que us recitaré és estrany, la vaig escriure l'any 89, per tant fa uns quants anys, i quan la Ruth em va dir llegeix alguna cosa, vaig anar allà al pou dels poemes, a veure què poder... a veure aquesta, i realment penso que és un bon moment per... Bé, no me'n recordava que fos així, i us la presento perquè és un bon moment, sempre és un bon moment per parlar de la natura i del món, especialment ara que aquí a Arenys de Munt estem vivint canvis substancials entre la relació entre l'ésser i la natura i la societat. També hi veig que hi parlo de la soledat i també de ser o no ser. Aquest és un poema que es diu Retall de Taüll, vaig entrant en el tema, no us penseu que estaré tota l'estona explicant i després... No, vaig entrant en el tema. Jo havia estat monitor d'alta muntanya als Pirineus, rutes amb els nanos per allà, per aquelles muntanyes, i un dia una amiga que feia aquestes rutes amb mi em va presentar un pastor a qui li va caure un llamp i va estar clínicament mort, no sé si uns minuts o unes hores, però va estar clínicament mort. Realment, estar parlant amb aquest pastor una estona a mi em va com trasbalsar perquè notava que emetia alguna cosa més, que estava més enllà d'això, de la realitat o de la quotidianitat. I jo me'n vaig anar un parell d'anys fora i quan vaig tornar vaig dir o soc pastor o no soc res. Bé, aquesta poesia s'inspira en aquest pastor, en les muntanyes i en la confrontació d'un mateix amb la vida, amb el món i amb la natura. Moltes gràcies per la paciència. Ara ve quan el maten. Se'n va l'últim pastor cap a la inútil vida de dur les seves passes darrere del ramat. Ja la muntanya colga l'altíssim sacrifici de l'home sempre en contra la pròpia soledat i esborra lentament i fonda la presència antiga de les pedres, l'escala dels bancals. S'esfondren les teulades benignes de les bordes i es fon el resplendor salvatge dels cavalls. Quin temps d'oblit sagnant que ens ha tocat de viure. Com si en el caminar, tan punt féssim un pas i ens giréssim enrere per saber-ne la traça, només reconeguéssim l'empremta d'un estrany. O com si el nostre cos es diluís de sobte cada cop que ens fitem a través d'un mirall. On som que sense ser
ens sembla viure encara la vida en la memòria d'un temps ja caminat. On som que sense llum pensem que tot perdura pel fi ensiburnament que els nostres ulls se'ns fan. Les valls, els rius, el foc i el cel i aquestes taques dels pobles com pessebres talment ondecorat m'ofrenen sols recer quan un recer els demano en l'àmbit que s'escapa del meu golut esguard. Car si deixava lliure el pensament en l'altra llibertat de sentir, tot d'un gavell s'afua i s'encongeix com si s'endinsés pel didal que s'empassa el paisatge pel seu secret obac. Què tindrà el Pirineu? Què tindrà aquesta fosca que transparenta dòcil fins al dolor més rar? Ah, si amb la pira un dia poguéssim desvetllar la veu dels nostres morts i des de les carenes baixar-la com les ànimes que tornen a la llar. Corrents, de falla en falla, saltant per les baldanes fins a trobar dins nostre el tornaveu més clar. Aleshores, el món, Taüll, tota la pàtria, tindria un nou batec de temps i llibertat. I a mi ja no em caldria fugir per estimar, ni resseguir amb els llavis la pell de la muntanya, perquè em veuria aquí, vivint sense cap límit, d'ençà del primer híber fins a l'eternitat. Moltes gràcies. Bé, els Pirineus tenen aquestes coses, Si aneu, fixeu-vos-hi bé. Fixeu-vos-hi bé. I el segon poema que us recitaré es diu El Bada de Saó, que Relc ha musicat, i Relc, quan dic Relc ha musicat, és en Joan Vallcorba, que tenim aquí. Em sembla, no? Si no, sí, si no se n'ha anat. I que és un poema a la llibertat de pensament, a la llibertat personal, a la llibertat d'estimar i a la llibertat nacional. En el fons, la llibertat, no? Una de sola no és llibertat, no? És com un reflex i cal que totes es vagin ajuntant perquè la llibertat sigui autèntica. Segurament n'hi hauríem més, però perquè no fer el poema molt pesat, les he condensat en quatre forces llibertàries. El Bada de Saó. Quan el sol desvetlla totes les muntanyes, sobre el llit de l'alba jo m'ajaço i prego que la llum ens torni a fer lliures, que la llum ens torni a fer lliures. Així, la barca que retorna d'un vell exili sense vida i veu de lluny la nova riba, així mateix jo també prego que la mar ens torni a fer lliures, que la mar ens torni a fer lliures. Quan els ceps maduren raïms d'esperança, passo entre les vinyes amb una pregària, que la terra ens torni a fer lliures, que la terra ens torni a fer lliures. Així dos cossos que s'estimen i no coneixen altra força que la bellesa dels seus actes, així mateix jo també prego que l'amor
ens torni a fer lliures. Que l'amor ens torni a fer lliures. Moltes gràcies.